una eixida un poquet retrasada, però feia molt de vent i hem pogut fer un grupet bo, m'he quedat un poquet també, però al final hem agafat tots un poquet de ritme i després pues, lluitant amb uno de la meva categoria i poquet a poquet hem arribat al final i a l'esprint, però bé, sí, al final molt bona carrera. Sí, al final sí, a l'esprint final eren 3 i Toni soler s'ha quedat un poquet, però al final sí, a l'esprint. Bueno, no podria fer un poquet més, però com la setmana que ve tenir una altra carrera pues, no podem apretar sempre.